Molt bon dia, companys i companyes, i quan es compleixen ja 9 dies de confinament en les nostres cases, des d'aquí, des de la meva casa, vos vull traslladar un missatge de tranquil·litat. Tot això passarà, tard o pronte, però passarà. Hem de ser positius perquè dins d'algunes setmanes puguem obrir les portes de la nostra casa. Hem de ser valents i valentes per combatre aquesta pandèmia que tard o pronte passarà a la nostra història. Moltes gràcies, companys i companyes, i ara sí més que mai, tots units ho aconseguirem. Salut! Hola, escola Janes. Bueno, ja sabem que esta casa no és tan divertit com anar a l'escola, però podeu aprofitar per fer aquelles coses que durant l'any moltes vegades no tenim temps, com per exemple pintar, jugar a jocs de taula o fins i tot fer manualitats. Esperem que tot això passi ràpid i que ens tornem a veure molt d'hora. Jo em quedo a casa. Mil gràcies, sanitaris, personals de primera línia i a tots i a totes que, com jo, es queden a casa. Us necessitem. Queda't a casa. Juntos venceremos al virus. Jo em quedo a casa, llegint, jugant a jocs de taula, explicant contes a la meva filla, preparant feinetes i moltes coses més. Tot anirà bé. Fins aviat, petons. Nosaltres ens quedem a casa i fem els nostres propis jocs. Adeu! Hola amics, què tal? Com esteu? Bé, espero que estigueu aprofitant per llegir, per estar amb la gent que estimeu i per fer tot allò que durant l'any no és possible fer pel ritme que portem. La situació aquesta ningú l'esperava, ningú la preveia, així que ja que l'hem de viure, aprofitarem. Jo estic aprofitant per estar molt amb el meu fill i per fer el possible també per estudiar el violí cada dia, fer alguna d'esport i poca cosa més. No res, una forta abraçada i ens veiem ben aviat. Adéu! Hi guys, I'm playing Fortnite. Remember, stay at home, please. Hola, com esteu? Nosaltres també ens quedem a casa fent manualitats, jugant a jocs de taula, tocant instruments i ballant. Esperem que tots estigueu molt bé i que ens tornem a veure el més aviat possible. Petonets! Adeu. Adeu. Hola, estrelles i família! Desitjo que estigueu tots molt bé. Jo us enyoro molt, però ben segur que aviat ens tornarem a veure. Des de casa estic preparant moltes coses per quan tornem. I també us hem enviat per correu activitats que podeu fer amb els papes, per recordar aquestes coses que ja sabem fer. També us hem enviat jocs per poder descarregar a la tablet, per recordar els números, les lletres, els colors. Mireu, podeu fer també dibuixos i als papes explicar tot el que heu fet aquests dies. I quan tornem a l'escola, doncs ho podrem explicar i podem ensenyar als companys. Jo també ho faré. Què us sembla? Per cert, molt important, feu cas dels papes, els heu d'ajudar molt, que ja sou molt grans. També és important que us quedeu a casa. Sabeu per què? Perquè hem de guanyar el Covid. I com ho farem? Rentant-nos molt bé les mans i no sortir de casa. Segur que el guanyarem. Jo també ho estic fent. Res més. Us desitjo que estigueu tots molt bé i us envio un petó molt, molt fort. Fins aviat!
Mira com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Com el temps ens ha fet grans, a poc i anar tirant, res ha estat com esperàvem. Mira, tot ens ha volgut canviar, però entre somnis hem trobat el millor de cada casa. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Passant al teu costat, viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant al teu costat. Viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Mira, Xan.
experimentant amb molts sons. Espero que estigueu tots bé i que passem aquests dies de la millor manera possible. Què feu? Esteu a casa, no? Jo també. Espero que aquests dies serveixin per practicar tots els hobbies i totes les coses que us agraden fer. Ens veiem aviat a l'escola. Adeu, jo continuo practicant, amb l'Albert Bello, que me'n va superbé.